nostra eina de supervivència, inventar coses. Per tant, això era el principal factor de selecció. Doncs s'ha vist que no. Poder inventar coses és un efecte secundari de tenir el cervell gros. El principal factor de selecció és viure en societat. És el que més energia demana el cervell. És el que l'activa més per tot arreu. Viure en societat. Per què és difícil? Sí, implica mantenir la meva individualitat, saber què pensen els altres, quines emocions tenen a través de les mirades, per si un cas hi ha algun més simpàtic m'hi acosto més o hi ha algú que em vol fer mal me n'allunyo. Vol dir veure què puc treure jo de la societat i què hi puc aportar, perquè si no aporto res i només trec em fotran fora. I això és molt complex pel cervell. I això ens dona una altra lliçó de cara a l'aprenentatge. Ens en dona un parell. La primera deia, qualsevol cosa que aprenem està per tot el cervell. I com més zones ocupi, més bé ho recordarem, amb més eficiència ho podrem utilitzar. Bé, els aprenentatges socials, com que estàs en societat, ja activen tot el cervell. Aprendre col·lectivament fa que allò que aprens quedi més ben implantat al cervell que aprendre individualment. Perquè tens allà el cervell més actiu. Treballar amb els altres, treballar cooperativament i col·lectivament pel cervell no és treballar en grup. Treballar en grup, o almenys la distinció que jo faig, treballar en grup és tots al voltant d'una taula fent el mateix. No, això pel cervell és tots al voltant d'una taula fent el mateix. Treballar cooperativament, col·lectivament, és tots tenim un objectiu comú, el que sigui, però tenim un objectiu comú, i per assolir aquest objectiu, cadascú hi hem d'aportar alguna cosa lleugerament diferent que els altres. Jo aporto aquest trosset, tu, jo o un grup de 2 o 3 aportem això, vosaltres aporteu l'altre, vosaltres aporteu-lo de més enllà, i si algun d'aquests elements falla, no arribem a aquest objectiu.